Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra. Un podcast de Marta Mas i Caral Guinart. Bon dia, romesquetes. Com esteu? Com estàs tu, Marta? Bueno, jo amb feinada. Com estàs tu, Caral? Jo podria estar millor. Vale? Bueno. Podria estar millor. Ho deixarem així? Sí, però estic bé. Molt bé. Jo estic encostipada, per tant, si en algun moment he de fer una pausa per mocar-me, ja em perdonareu. Vale? Avui sentirem moquets. Exacte. Bueno, estimades, aquest capítol no serà fàcil. Parlarem de les violències LGTBIQ+, però és imprescindible que, de la mateixa manera que parlem de les realitats d'aquest col·lectiu, des de l'humor i des de la trapelleria, que també ho fem relatant la quotidianitat més hostil i més desagradable. Perquè això també passa aquí i al maig de 2024. Perquè les dretes pugen com l'espuma i els drets que ara tenim els podem perdre demà mateix. I d'això no ens n'hem d'oblidar mai. Això és així, Marta. Bueno, aquestes eleccions ens han deixat una mica... Epa! Nyoquis. Una mica nyoquis trinyoquis. Com ha dit la Marta, avui serà un programa complicat, a veure com el sostenim, jo i la Marta, però tot i així us animem molt a que us quedeu, ¿vale? Res, jo avui vinc amb una secció una mica especial, que en general generarà contradiccions, ¿vale? Ja us explicarem per què. Aquesta secció és en motiu del Dia en contra de la LGTBI-fòbia, que va ser el passat 17 de maig i que es celebra perquè va ser aquest mateix dia, però del 1990, fa 34 anys, que l'Organització Mundial de la Salut va deixar de considerar l'homosexualitat com una malaltia mental. Val? Fa tan sols 34 anys que es va decidir finalitzar amb l'estigmatització sistèmica de les dissidències sexuals en termes legals. Val? És a dir, fa 34 anys que un senyoret a un despatx, després de possiblement 2.000 reunions i 2.000 votacions, van decidir que les persones homosexuals eren persones sanes. No? Tot i així, de tros sabem que això no va acabar aquí, no? Com que encara portem a les esquenes una càrrega de violències brutal que legitima atacs de manera reiterada contra nosaltres i les nostres companyes, com el que va succeir el passat 5 de maig a Barracas, Argentina, quan un home va llançar una bomba molotov a quatre dones lesbianes que dormien a un hotel. La Pamela, la Roxana i l'Andrea van morir i la Sofia, l'única supervivent, es troba en estat crític. Des de llavors, avui aquest programa és per elles. Un crim d'odi engendrat per anys i anys de violències que han sigut blanquejades, amagades i molts cops justificades pel propi estat. O, més ben dit, els porcs de l'estat, la policia. Avui parlarem de la policia i dius, hòstia, Caral, quin gir més radical, no? Espereu-vos, perquè ara us explico que tot plegat això té sentit. I és que com eduques a una població sencera quan se suposa que aquell òrgan de l'estat que t'ha de protegir, no?, el servir i proteger, és el que et tortura, et viola i et maltracta contundentment pel simple fet d'existir. I és que vivim el que vivim encara perquè bevem de l'herència de les redades policials als bars LGTBIQ+. Una manera contemporània de parlar d'aquests espais, perquè en aquella època eren més aviat bars clandestins coneguts per xarxes internes, no? O bé eren cabarets dels anys 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 i 90. I encara avui, després de totes aquestes redades i tota aquesta extremada violència, no trobem cap disculpa oficial per totes les coses que van fer aquests policies, no? I que possiblement encara fan quan s'emportaven a lesbianes, buts i fems, trans i travestis a les seves comissaries. Coses com, per exemple, aquestes, i ara us recitaré uns fragments extrets del llibre autobiogràfic de Leslie Feinberg, un llibre titulat Stone Butch Blues, que imprescindible que tingueu, aquest llibre ha de ser a les vostres biblioteques.
és un llibre on explica des de vivències personals doncs, tota la seva vida, passant doncs, per al descobriment de la seva sexualitat, el descobriment del ser una Stone Butch i després una persona trans i com tot això pues, ha anat variant segons el context social en el que es trobava en aquell moment als Estats Units. Llavors, el primer cop que tenen a la protagonista del llibre, la Jess, que era menor, explica la seva experiència de la següent manera. Diu així: "Me hicieron la foto para el registro. Uno de los dos policías me aflojó la corbata. Los botones de color azul cielo salieron volando y rodaron por el suelo cuando me abrió la camisa de un tirón. Me subió la camiseta interior dejando al descubierto mis pechos. Tenía las manos atadas en la espalda y estaba contra la pared. Creo que no le gustas, Gary, dijo otro policía. A lo mejor me prefiere a mí. Cruzó el cuarto, me temblaban las rodillas. Teniente Malrani, leí en su placa. Me vio mirarla y me cruzó la cara de una bofetada. Su mano se quedó marcada en mi mejilla, como un latigazo. Chúpame la polla, dijo con calma. No se oía ni una mosca. Yo no me moví, nadie dijo nada. Casi me pareció que la cosa podía quedarse así para siempre, como si el tiempo se hubiese parado. Pero no, Malrani se estaba acomodando el paquete con la mano. Chúpame la polla, bollera de mierda. Alguien me golpeó la corva con una porra. Se me doblaron las rodillas, más de miedo que de dolor. Malrani me agarró el cuello de la camisa y me arrastró varios metros hasta un inodoro de acero." I ho paro aquí perquè el que ve després és terrible i no cal que ho sapigueu. Compreu-vos el llibre. Després d'aquesta experiència, que ja avanço que no va ser l'única, la Jess explica les sensacions de la seva primera vegada detinguda en una redada, perquè les redades eren una cosa freqüent en aquests bars, no perquè la gent estigués delinquint a dintre, simplement perquè els policies tenien poder legitimat per l'Estat per fer això. Explica la seva vivència a una amiga seva i aquesta amiga li explica això, que a mi això em va trencar el cor. Diu: "Yo crecí la noche en que me detuvieron por primera vez. Tenía 13 años. El policía no dejaba de gritarme que le hiciera una mamada y me reventó a palos porque no lo hice. Pero es que no entendía lo que quería decir con mamada. No es que no hubiese tenido que hacerlo antes, pero no sabía que se llamaba así." Estem parlant d'una nena de 13 anys que ja per la seva condició sexual havia hagut de marxar de casa, fugir de casa, que es trobava vivint al carrer, que l'únic lloc on tenia per estar segura eren els bars d'ambient, perquè era el lloc on es cuidaven entre elles. La policia profanava aquests llocs, se les emportava a comissaria i allà feien absolutament el que volien. Per què? Fins al 1990 no hi va haver-hi uns senyors a un despatx que van decidir que això havia de parar. Llavors, tenim centenars i centenars de testimonis, i no només als anys 60, sinó també actuals, com és el cas de C.C. McDonald, que el 2011 va ser víctima d'una agressió LGTBI-fòbica a un bar. Ni bé li van rebentar un vas de vidre al cap. I sabeu qui va acabar a la presó? Ella. En comptes dels seus agressors. O sigui, ella es va menjar 2 anys de presó per defensar-se, perquè evidentment la batalla va escalar. Ella no estava sola, llavors el bar es va revolucionar, però a qui van detenir va ser ella. Llavors, l'Estat, és a dir, l'Estat i conseqüentment la policia sempre estarà a favor de l'home i la dona blanca, hetero i cis. I ser rica millor, perquè la memòria històrica ho diu així, no? I perquè no hi ha cap òrgan del govern ni de l'Estat que intenti revertir aquesta memòria històrica. No hi ha hagut disculpes, no hi ha hagut ningú admès que aquestes coses passaven a les comissaries. I a mi el que em rebenta és que tenint tots aquests testimonis i sent conscients que qualsevol dia em tocarà a mi o a qualsevol de les meves amigues, i sabent per culpa de quina redada policial avui en dia sabrem el 28 de juny, que és el dia de l'orgull, és a dir, nosaltres celebrem el dia 28 de juny l'orgull, perquè hi va haver-hi una redada brutal a Stonewall, a Nova York, i això és una altra cosa que ja
que ja parlarem un altre dia, però vam dir prou un 28 de juny. Pues sabent això, hi ha gent que realment no reflexiona sobre el fet que a Pride Barcelona, aquest mega lobby d'empreses LGTBI que es dediquen a fer servir no, les nostres vulnerabilitats per fer pasta, hi hagi adscrita l'associació Gay Lespol, que és l'associació de policies LGTBI. Està adscrita. I hi ha penya que s'emprenya quan des d'associacions crítiques amb el Pride, no, i amb el pinkwashing que es dediquen a esparcir no pel món, s'emprenya perquè som crítics amb això. O sigui, parlem de memòria, no? Llavors, m'agradaria acabar recitant un últim fragment de Stonebridge Blues, que és el següent, vale? La Jess té una parella i un dia diu això. Algunos días me despides con un beso en la puerta y me enfado contigo, porque sales como si mi vuelta a casa fuera algo seguro. Quiero que me despidas como si existiera la posibilidad de que no nos volviéramos a ver nunca. I jo aquí dic, estimada comunitat LGTBIQ+, hem de posar ànima i força perquè a les nostres relacions sempre hi hagi il·lusió. És a dir, les relacions sexuals dissidents se'ns ha forçat sempre a que no hi hagi il·lusió, a que no veiem futur. Perquè això també és una violència, és una arma fatal, no? Hem de posar com energia perquè sempre hi hagi la seguretat de tornar a casa. Sempre hi hagi ganes de tenir un futur, no? Llavors, si voleu canviar les coses, per l'amor de Déu, no us feu policies. En plan, conclusió. Clar, no, feu-vos mestres, feu-vos bomberes, obriu una fruiteria al vostre barri i no doneu per suposat els pronoms de les vostres clientes. Organitzeu-vos, busqueu la vostra assemblea LGTBQI+, més propera, i genereu xarxes de cures fora de la tirania del sistema. I aquesta ha sigut la meva secció d'avui. És que és impossible dir res. Ara, let that sink in. Ja està. Romesquetes, si necessiteu d'una pausa i... Pausa. Pausa, apaï això i arrencarem amb el consultori. Moltes gràcies, Caral, per aquesta classe impressionant que ens acabes de fer. Vaja, jo, sens dubte, me la tornaré a escoltar demà quan surti el programa. Moltes gràcies, Marta. Arrenquem amb el consultori. Som-hi. El consultori d'avui l'he dividit en tres blocs temàtics, vale? Adelanto ja que ens heu enviat tantes coses que n'haurem de fer un altre capítol sense cap mena de dubte. Llavors, si no us reconeixeu aquí, és possible que us reconeixeu el proper dimecres, d'acord? Això és així. Això és així. Nena, això és així i així us lo contamos. No deixem a ningú enrere aquí. Cap romesqueta enrere. Llavors, els tres blocs temàtics, perquè ho sapigueu, són el carrer, la feina i la família. Vale? Desolador. Ja. És desolador. Aquest programa d'avui és desolador. Després podeu sortir i abraçar les persones que us estimeu. Vale? Però sortiu bueno. A cremar containers. Sí, després podeu sortir i cremar un parell de containers. Sempre vale? Va bé. Robar alguna coseta al vostre supermercat de la falange de confiança i... Allà, o sigui, hem dit drets de LGTBI i a baix el capitalisme, saps com? Bueno, escolta... A la merda. Home, a la merda ja. Inditex. A la merda Inditex. Bueno, noies, arranco amb el primer del bloc carrer, vale? 21, ella. Estàvem en un parc amb la meva nòvia, ella. D'aquell moment, liant-nos. Però res gaire explícit. Algun petonet entre riures... I darrere un arbre hi havia un senyor cardant-se una palla mentre ens mirava. A dia d'avui em fa pànic qualsevol mostra d'afecte al carrer. A mi em va passar això, també. Així, eh? Sí. Que un home es va fer una palla mirant amb una nòvia. Tenia 16 anys, al parc de la Ciutadella. Certament. Què vau fer? Pues jo era de poble. Jo no era una nena de ciutat. No, jo era de poble i estava allà amb la meva nòvia. I va ser ella que em va dir, mira, Caral, què està fent aquest tio? I em vaig girar i jo em vaig quedar gelada, però gelada, gelada, gelada. I ella simplement, com que jo crec que ja ho havia com normalitzat molt, simplement ens vam aixecar i vam marxar. I ale, ens vam anar a menjar un kebab.
I a mi aquesta experiència, et juro que m'ha quedat, o sigui, per tota la vida. O sigui, absolutament tota la vida. I ara encara, com em fa cosa, com fer-me petons al carrer amb la meva parella, o mostres d'afecte, com que crec que la gent LGTBI tenim tendència a ser molt més reservades per seguretat, perquè em fa pànic extrem que se'm sexualitzi així, saps com? Bueno, que se'm sexualitzi en general, però que una cosa que jo no m'enteri, però l'altra com veure-ho. Clar, una cosa és que et facis una paja amb una foto que hem penjat a Instagram, no? Que en aquest sentit no estàs vulnerant com el que jo veig d'entrada. Però, que és un puto fàstic igual, eh? I sent menor, com que ja tenia 16 anys. Sí. Si aquest tio hagués pogut acabar de presó, si hagués tingut les eines jo, saps? Ja, també és veritat que en aquells moments potser surt això com d'escollir les batalles, no? Clar. Dir, crec que guanyo més anant-me a menjar un kebab i passant temps amb la meva parella, que no li enllumpo. Sí, però ara hagués fet una altra cosa. Home. O sigui, ara hagués tirat unes fotos, l'hagués perseguit. L'hagués perseguit, o sigui, sí, perquè sí, o sigui, clar, en temes de menors estem protegidíssims per actes sexuals. Estaria a presó aquest tio. Bueno, i que si tu estàs disposat a fer això a plena llum del dia perquè t'autoperceps com tan intocable, no? Com a home adult, que saps que jo no et diré res ni faré res, marxaré, i per tant si tu et sents que no ets tocable, doncs jo faré servir les meves eines, que és l'exposició pública, no? Sí, sí. Bueno, anem a la següent. Venga. És que jo d'això podria estar parlant hores, saps? Com, en fi. Vale, 28. Ell, des de ben petit, amb 15 anys, em van apallissar a les 5 de la tarda al centre de Barcelona. I una vegada em van treure una navalla a cop de "hi ha algo más que decir, maricón". Violència tan directa no n'he tornat a rebre des de fa anys. Però sí que he tingut episodis amb sanitat, alguns de caràcter molt greu, com males diagnosis, mal assessorament o fins i tot diagnosi completa sense solució. He patit malentesos amb familiars heterocis per no conèixer el background del col·lectiu, i amb els anys de violència es va contaminant en àmbits més íntims, però quasi amb la mateixa contundència. Bueno, cariño... Molt gros, com és, aquesta violència física. Una pallissa als 15 anys no l'has d'oblidar fàcilment, eh? Bueno, i també diu una cosa aquesta de no conèixer el background del col·lectiu. O sigui, crec que a vegades, com... O sigui, jo explico coses que m'han passat i que aparentment semblen com... Bueno, saps? Com... Ostres, caral, bueno, aquest tio es va tocar el paquet mentre no sé què... I la penya no empatitza que això no és una cosa. Per nosaltres, per la gent LGTBIQ+, això no és un cas aïllat. O sigui, per nosaltres és tot el rato. És absolutament tota l'estona. Sabeu? Sí, sí. I això a mi també em molesta molt. Com, tio, posa't a la pell d'això, no? Clar, per tu és un comentari. Per mi és com la societat ens veu a través dels teus ulls un Exacte. Dia més, no? El pa de cada dia. Total. Sí, sí. Next. Next. 29, ella. Hola, per començar he de dir que parlo des d'una posició bastant privilegiada perquè sóc lesbiana des que tinc gust de raó. He crescut en un entorn immensament obert, tolerant i que mai m'ha fet sentir insegura. Ni la família ni el cercle d'amigues, i he tingut sort que de moment no he viscut cap situació de violència greu, per dir-ho d'alguna manera. Però el que sí que vull posar sobre la taula i que crec que es podria etiquetar com a violència, que cada cop que viatgem la meva nòvia i jo, això és un tamasso, busquem si el país és homòfob o no. Que encara que Google surti que no, tenim la por, la desconfiança de caminar donades de la mà, per si de cas. Fer un anàlisi exhaustiu de la gent que tens al voltant al tren, al metro, a les taules, en un bar, i decidir si és un lloc segur per fer-li un petó o ser carinyosa. Que ella et faci carinyets i tu dir-li "amor, espera, que hi ha molta gent". No passa molt, però passa. I per desgràcia també em passa a Barcelona, que és per mi una bombolla i és el meu lloc segur. Creieu-me que ho diu, que em passi, però suposo que és una forma d'autoprotecció. Crec que és violència perquè ens mereixem existir i estimar amb una amb seguretat, amb tranquil·litat, quan vulguem i on vulguem. Ningú té dret a fer-nos sentir insegures als llocs públics encara que no hi hagi agressió física o verbal. Aguantar-te un petó o una carícia per por o inseguretat és violència. I és una agressió i és una cosa estructural. I fins aquí. Dic que no esteu soles i que, si no us sentiu segures, és 100% vàlid no mostrar afecte. Que cadascú faci la seva petita lluita com pugui i cada petit gest és una victòria. Cuideu-vos. Això de viatjar, me'n recordo, quan tu i jo vam començar a ser amigues fa uns anys, jo mai havia viatjat amb
una noia que fos la meva parella o que fos un ligue, i mai m'havia trobat amb aquesta situació. I recordo que quan me la vas explicar se'm va obrir un món. És veritat, sí. És veritat, et vas quedar flipant. Perquè vaig pensar, tens tota la raó del món, evidentment. Si me'n vaig a Polònia, no? Com? Has de mirar, sí. Sí, jo tinc una la família d'uns col·legues que són, pues, dos d'ells són homosexuals, hi ha un noi i una noia homosexual i tenen un fill hetero, i els pares van tindre la super bona fe de fer un viatge, com pagar-los un viatge per tota la família a Vietnam. Crec que era Vietnam o era un Àsia por ahí. És que no sé si era Vietnam, eh? No, Vietnam no era. Bueno, era un lloc que era molt, molt xungo com donar-te la mà. O sigui, ser homosexual. Potser era Abu Dhabi, mira què et dic. Home, bueno. Era Abu Dhabi. Sí, se m'ha anat a Vietnam, era Abu Dhabi. I els hi van haver de fer una intervenció als seus fills, com això m'explicava la meva col·lega. Els fills, els pares. Els pares van haver de seure amb l'an. Papes, tenim aquest viatge pagat. Perquè els pares també van convidar les parelles. Ai, ai, clar, clar. I van haver de parlar amb ells i dir, escolta, agraïm un muntó en aquest viatge, però no podem anar a Abu Dhabi. O sigui... Perquè ens detindran. O sigui, hi ha el perill que ens detinguin. Sí, o sigui, sí. Pot ser que per turista blanc, europeu, no et passi res, perquè això és un altre grandíssim privilegi. O sigui, hi ha una gran diferència entre ser homosexual de viatge blanc europeu o homosexual de viatge no blanc europeu. Totalment. O sigui, vull dir, pot ser que no passi res per això, però, bueno, van haver de canviar el viatge. O sigui, van haver de cancel·lar tot, com... I crec que se'n van anar a París. Això, clar, clar. Safe space. Però clar, és heavy, perquè és un handicap per viatjar i tal. Bueno, crec que la gent que no s'hi troba no pensa que això és imprescindible, no? I que això també és una manera d'entendre que el món no ha esdevingut un espai segur pel col·lectiu LGTBI. No, en absolut. Per res. Seguimos? Som-hi. 22. Tio, sempre que estic... A més, el tio... Però és ella, eh? Sí, 22 ella. 22 ella, sí. Tio, coma. Tio. Sí, està com cansadíssima, vale? Que és una zona. Sempre que estic amb la meva nòvia en un espai públic, pateixo per si ens ve un home o alguna persona molt carca a dir-nos alguna cosa o a fer-nos mal. I sempre controlo el meu entorn. Això potser ho he desenvolupat més per no ser... Més per ser noia que per ser lesbiana, però és un plus i cansa molt, de veritat. De passar-me alguna cosa, només em va passar resmetaz un dia que m'estava liant amb una noia i un noi ens donava cops al cap i després s'amagava. És lleu, però el trauma queda. Fa cosa. És que... Jo aquesta cosa de mirar el meu entorn tot el rato la tinc. Si la tinc ficada dintre, així, això és una cosa que... t'apareix. Quan tens 14 anys i tens la teva primera novieta por ahí, de cop i volta apareix aquest... sentit, aquest nou sentit, és com el gaydar, pues, el tindre plenament consciència de què hi ha al teu entorn, què està passant al teu entorn tot el rato. I això és un agòbio. Bueno, perquè vius alerta tota l'estona. Clar, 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 vius mega alerta. Pff, fa patir. Mare meva, realment. Mira, que guarros. Bueno, ara s'estan ficant una mica a les piles amb els protocols... contra agressions LGTBI, però sí que és veritat que hi ha aquest tipus de coses així molestones, com que un tio simplement t'estigui molestant-te'm, tocant el cap cada cop que li fas un petó a la teva nòvia, això és molt difícil de demostrar, saps? Totalment. I dius, m'he sentit agredida? No ho sé, m'he sentit violentada, no? Exacte. Però és punitivitzable. Exacte. És que hi ha coses que estan malament, ètica i moralment. Sí. I, clar. No? Com, no, és denunciable? No ho sé si ho denunciaria, però això no està bé. Clar. I sí que és veritat que és molt difícil regular com aquesta línia gris, no? Uh-huh. Bueno, i que per això dic que és important parlar d'herències, és important parlar del pòssum que queda com... de totes les coses que no s'han fet bé al llarg de la història, no? Si aquest tio tingués exemples... d'artistes, de polítics, de putos policies de merda que han fet les coses bé, no estaria tocant el cap a dues persones que s'estan enrotllant. Perquè entendria que això no està bé, però com que s'ha criat des de l'heteronormativitat estricta i li han dit que l'única cosa que està bé és allò, es pot permetre el privilegi de burlar-se de la resta, saps? De la diferència, no? Clar, i això no és delicte.
M'entens? No és delicte i segurament en el seu grup d'amics no està ni malament, no? Perquè si els teus amics et diguessin, però què estàs fent, tio? Quina vergonya, demanar-los perdó. Sí, sí, total. És que és molt important, tu, dels amics, És que és importantíssim. Com, és l'única manera que tenen com... És, jo crec que és una arma que... És a dir, jo és molt difícil que pugui humiliar un pavo, vale? Ho he aconseguit altres cops. No m'agradaria penjar-me una medalleta i he aconseguit humiliar un pavo. Vale. Però és molt més fàcil si són els altres pavos els que humilien el pavo, perquè és un altre cop el poder de la manada. Totalment. Saps? Bueno, a mi m'ha passat, ara amb el meu nòvio, m'ha passat com de que algun noi em faci com alguna cosa, en plan que em molesti, vale? I llavors jo rebotar-me i el tio demanar-li perdó al meu nòvio. Ah, sí, eh? Sí, sí, sí. I et diré que m'ha passat més d'una vegada, això. I què fan? Els donen la mà? No, perdó, perdó. I ell diu, no, háblalo con ella. I llavors jo segueixo... Però penses, clar, és que l'única opinió que t'importa és la de l'altre home, no? Mm. Com, encara que jo m'enfadi, és un enfado a mitges. És un enfado que pot implicar l'enfado de l'home. I llavors, si implica l'enfado de l'home, és quan l'enfado pesa. Sí, sí. Bueno, ja està. Nada nuevo bajo el cielo, però bueno, simplement... Venim aquí a explicar les coses que ja sabem, noies, però que hem d'anar recordant de tant en tant, sí, sobretot sí, a les urnes. Sí, sí. Vinga, següent temita, la feina. Aquest és un que els reuneix tots, una mica, he de dir, eh? Ah, hi ha una mica de tot, eh? Aquest és un que els reuneix tots una mica. Reuneix tots els clichés d'aquests que et fan un tic a l'ull. Mm. 25, ella. Hola, sóc una noia bisexual i actualment tinc parella. Ella, també, 25 anys. He de dir que tinc bastant passing i a la feina, si no em coneixes, no sabries que estic amb una noia. Doncs bé, jo treballo a una de les Big Four d'auditoria. Per posar context, són empreses internacionals molt carques on tot va per jerarquia i favoritisme. Un dia vam fer un sopar d'empresa i després vam anar a fer unes copes i va venir el meu manager, un home d'uns 30-32 anys. Això que estàvem uns quants parlant sobre la vida, jo en algun moment vaig comentar alguna de la meva parella, però deixant entendre que era una ella. A la qual cosa, ell, el manager, es va sorprendre com si no hagués conegut mai a una persona queer. Va tallar la conversa per començar-me a fer preguntes sobre si era bi o lesbiana. Em va preguntar explícitament si havia estat mai amb un noi, etc. El pitjor no va ser això. Va ser quan em va preguntar qui era l'home de la relació. A la qual cosa jo vaig respondre que no n'hi havia. Però ell va seguir insistint que n'hi havia d'haver, fins que va dir, a veure, qui pren les decisions? És que clar, aquest home va dir, avui vaig a dir les grosses. Per sort, les meves companyes van saltar a defensar-me. Després d'això, he hagut de seguir treballant amb ell i ell mai s'ha disculpat pels seus comentaris ni ha tret el tema. Però ara em repugna treballar amb una persona que pensa així. Vaig pensar en posar una queixa al canal de compliance, però sé que tindria represàlies a nivell de feina, que em putejarien o alguna cosa així, així que només em queda aguantar-me. Clar, és molt simptomàtic, no? Algú que és capaç de preguntar-te aquestes coses, realment... Ostres, deixa-m'ho entreveure. Sí, no? Total. Com total. La percepció que té de tu i sí, del pitjor, gènere. Sí, pitjor i... de tot, sí, és que és el teu jefe. Sí, sí. Cobra més que tu. Cobra més que tu i li has de veure la careta aquesta persona cada dia. Bueno, i la impotència aquesta de no poder denunciar perquè depens d'aquesta feina. I al ser empreses megacarques... Saps que absolutament ningú lluitarà per tu. Saps com... Total. I entenc que certa és complexa, perquè en el fons això està passant en un context diferent de la feina, no? Sí, com que sí, està passant en un context lúdico festiu. Però a vegades això, aquesta persona deixa radicalment de ser un espai segur per tu, sí, perquè comences a veure que hi ha allà darrere. Vull dir que potser no és ni el que diu, és tot el que representa el que està dient. No? Sí, sí. No sé, noies, jo en aquest podcast diria moltes coses, però no les puc dir perquè acabaria a la presó. O amb una querella. Però hi ha sempre moltes solucions. Bueno, sigueu imaginatives. Sigueu imaginatives. La carrosseria del cotxe la Carali ens la va ensenyar i en realitat funciona molt bé, ¿vale? Jo no l'he provada, però escolta, jo la tinc apuntada ja. Jo no us vaig ensenyar res, noies. Jo vaig... Aquest coneixement ja hi era. Jo vaig fer maièutica amb el coneixement que porteu a dins. Jo vaig llegir un guió que no sabeu si l'he escrit jo. Jo estava citant algú. Jo estava citant. Molt bé, següent. Canviem de bloc, vale? Ara anirem al bloc família, que és l'últim bloc. El meu preferit. Ostres. Vinga, diu... 18.
ella. Hola, boniques. Us escric perquè, tot i que no és una violència com a tal, crec que li està força relacionat. En el moment que dius això, és una violència. Sí, petita. A més, hagués de... La meva llar ha sigut hostil. Exacte. La meva llar ha sigut una miqueta hostil, típica família desestructurada, amb pares separats que no es poden ni veure. Ara tinc dues famílies, ja que els meus pares s'han tornat a casar i han construït nous projectes de futur i, en principi, tot bé. Estimo molt els meus germans i les noves parelles dels meus pares. Tot i així, sempre se'm fa molt difícil parlar o obrir-me amb qualsevol persona de la meva família. Això inclou principalment la meva sexualitat. No crec que els meus pares siguin persones homòfobes ni antiquades, però sento que estaria terriblement jutjada. El meu dubte ve aquí, ja que no sé si això és una cosa meva, ja que sempre he sigut molt tancada i insegura amb mi mateixa i em fa molta ràbia, molta por per decebre'ls. Fa molta por decebre'ls. Això ha arribat al punt que, per exemple, quan em van preguntar què havia votat a les eleccions, els hi vaig mentir dient que havia votat el Puigdemont. Només per la por que em provocava el seu rebuig, realment vaig votar la CUP, partit de que reneguen bastant. O sigui, es va haver de fer convergent, pobre. Com no en tenia és prou. És la pitjor violència LGTBI. No en tenia prou en ser LGTBI que va afegir una P. LGTB Puigdemoner. És una sexualitat que t'agradi Puigdemoner. Bueno. Un motiu que em fa pensar que potser són ells i jo no, és que quan... A veure, però com que... Però que no queda clar que són ells. Bueno, és que ara em ve una de grossa. Ah, vale. És que quan la meva germana petita es va dir que era bisexual, li van dir tot de comentaris típics de pal, només és una etapa, etc, etc, etc. I com... Saps que era una etapa, també? Què més era una etapa? El seu primer matrimoni. Oh, tia, tu! Aquest també. Aquest sí que era una etapa. Aquest... Tu tenint bif amb uns pares que no coneixes des que n'estan parlant, tu ja m'estan enfadant. És que els boomers van d'un pal que flipes. O les diuen d'un grosses. És una etapa i tres dones allà, tres cadàvers emocionals, tres divorcis. Però tu què et penses? A veure, el teu sí que és una etapa. Bueno, i com que només ha tingut nòvios, sempre diuen que va dir allò per cridar atenció. O... Quan, de concert, dues noies joves estaven bastant abraçades amb una cançó d'amor, el meu pare va fer un comentari de que s'havia de provar de tot, però que després segur que acabaven amb un home per formar una família. Potser ell, si hagués acabat amb un home, li hagués anat bé des del principi. Amb el bif. No, però, a veure, clarament, estimada, et diré que no són imaginacions teves. Aquí tens un context molt hostil, no? No hem acabat, però d'entrada... O sigui, jo ho estic dient així en humor, perquè clarament... Carinyo, tu ets perfecta. O sigui, com... Ets perfecta, seguim. Clar. Jo sóc molt femenina. No semblo estereotípicament lesbiana. Per això sento que els sentaria fatal, ja que els trencaria el somni de filla perfecta. Total, que em sento malament perquè no m'agrada viure subordinada i amb por que per què opinaran els meus pares, perquè els estimo molt i no explicar certes coses com que m'agraden les ties em fa sentir malament, com una mentida constant. Ells sempre m'intenten ajuntar amb els fills de coneguts que poden ser un bon partit per mi. I jo sempre els dic, incòmode, que sóc prou grandeta per buscar-me sola les parelles. Evidentment, mai m'agraden perquè són tot tios. I com mai he tingut una relació seriosa, només lios així, casuals. Mai ha sigut una cosa que hagi pogut compartir amb ningú o aprendre a gestionar-ho amb una altra persona. En fi, m'enrotllo més? No m'enrotllo més. Potser sóc jo que sóc molt insegura perquè les meves amigues s'aprecien molt els meus pares i diuen que no passaria res si els hi digués. I que estic mal pensant d'ells. Moltíssimes gràcies per la tasca que feu. Teniu un projecte molt bonic i segur que per noies com jo que vivim un context on han d'amagar la seva sexualitat... Un petonet gegant. Has tingut un petit. Bueno, no, perquè he pensat que és molt mona. És fantàstica. Ets perfecta i ets fantàstica. Sí. A més, 18 anyets, estimada. Clar, amor. Mira, jo el que et dic és que per començar, tu, tot bé. O sigui, per començar, no passa res. És molt normal que et sentis insegura. És molt normal que sentis que no estàs preparada per dir-ho. No estem obligades a sortir de l'armari mai. és a dir, amb això el que vull dir és que no hi ha pressa. Que perquè tinguis 18 anys i comencis a tindre parelles, no t'has de forçar a sortir de l'armari si creus que això et farà estar malament a casa. No cal. Per altra banda, et dic,
si els hi decideixes comunicar, que crec que sí que en tens ganes, tu estàs deixant-los anar una cosa i les gestions que hagin de fer ells per rebre-la és seva. És a dir, tu no t'has de responsabilitzar de com es sentiran els teus pares quan els hi diguis això. Totalment. I també crec que els hi ensenyes, que no hem d'ensenyar res a ningú, eh? Però com que segurament, pels comentaris que ha fet el teu pare, que menciones, el teu pare té uns prejudicis tremendos. Sí. Hi haurà algú d'entendre que com que aquests prejudicis també estaven infundats en l'anada, no? Com de canviar ell també la percepció que té sobre la bisexualitat i sobre la lesbia, no? O la sexualitat que sí, que crec que és interessant. I llavors, donar una oportunitat també està bé, no? Si les teves amigues que també els coneixen intueixen que això pot ser un espai maco i segur, i tu en tens dubtes, però a la vegada potser també penses que potser no està malament... Potser dona'ls l'oportunitat de fer-ho bé. Si tu et sents forta i amb ganes de compartir-ho, eh? Totalment. I si no, doncs no. Ara bé, el dubte i aquestes situacions que per tu han sigut un símptoma de que potser això no era un espai prou segur com per asseure't i mostrar-te tal com ets, a la Caral i a mi ens ha generat la mateixa intuïció que tu et generava. Vull dir que els dubtes i la por que estàs tenint és, però és que, bueno, està fundamentadíssim. Ara bé, també hi ha un punt que els pares tenen tant marge de millora que... Total. Ens queda intentar confiar-hi, no? Potser. També és veritat que sempre tenim al cap la imatge aquesta, perquè és com ens ho han presentat en pel·lícules, en sèries i tal, de dir-los que ets lesbiana o gay o trans. Els dos alhora. Asseguts en una taula de menjador. Això no té per què ser així. Si tu creus que amb el teu pare et sents molt insegura, però de cop i volta amb la teva mare tens un altre tipus de vincle més pròxim, del tipus que siguis, per què no li comentes primer a ella? Totalment. Al final ella coneix, o sigui, coneix de tros el teu pare, suposo. Ha estat amb ella amb les bones i amb les pitjors. Comenta-li, no? Com, ostres, mare, mira, passa això, crec que m'agraden les noies, no sóc bi, sóc lesbiana, i a més, em sento així amb el pare. Com, crec que també és xulo parlar de la teva sexualitat des d'aquesta problemàtica, saps? Com, ostres, estic tenint més inseguretat per com explicar-vos-ho a vosaltres que pel que sento jo per les noies. Sí, i buscar una còmplice, no? Exacte. També és veritat que tinc la sensació que el que t'està passant ara amb les noies és el que et passa com amb la idea que tu tens al cap de, o la que t'han traspassat els teus pares, del que els teus pares volen que tu siguis, no? D'aquesta filla perfecta. Llavors crec que són unes barreres que s'han de trencar i que no es trenquen únicament parlant de la teva sexualitat amb ells, sinó que entenc que es trenquen assumint que tu no pots ser un ideal de filla perfecta perquè cap ideal és tangible, no? I llavors tu ets un ésser que està viu i que té unes idees que fluctuen i una identitat que fluctua i un desig que fluctua. Llavors, en aquest sentit, crec que està bé que tu mateixa també facis com un treball intern, fins i tot a teràpia, de dir quina imatge de mi dono els meus pares, estic preparada per ensenyar qui sóc jo, molt més enllà de la sexualitat, eh? Sí, sí, total. No? Què em fa por? Sí, què em fa por de dir-los que votaré a la CUP? Què passa si es deceben de mi? No? Què passa si no sóc la idea que tenien de mi? Sí. I també és veritat que, a veure, jo he tirat molt bif als teus pares, però perquè jo sóc així, amor, i no et pensis que jo tiro bif a tothom. De fet, estic aquí per això. És la meva identitat. Jo sóc, exacte. Però més enllà del que tu sentis que són els teus pares, entenc que els teus pares tenen una vida pròpia, tenen una vida que tu no coneixes. Llavors, crec que també pequem a vegades de donar per fet coses sobre els nostres pares que no són veritat. Perquè potser del teu pare saps, i la opinió que té sobre la sexualitat dissident, saps un 10%. Però li has fet preguntes realment sobre què pensa sobre això, això i això i això. No cal que acabis amb una discussió amb ell, però ostres, mai se sap. I això és un bé i una maledicció, no saber què pensen els teus pares. Llavors, jugar també amb aquesta arma de doble fil, com de cop i volta, potser li expliques i va molt bé. I jo, una cosa que t'he de dir...
tot acaba anant bé. És a dir... És veritat, tard o d'hora. Tot acaba anant bé. Jo he sortit del mar i també, i tot acaba anant bé. Els comentaris de merda te'ls menjaràs a dins i a fora de l'armari. Sempre. I com diu la Marta sempre, tria les teves batalles. Llavors, si ara mateix la teva batalla és poder ser transparent amb els teus pares i que sàpiguen qui ets, perquè ets una persona orgullosa i això està molt bé i benvinguda, explica'ls. I el que vingui després no és la teva batalla. Tu has sigut sincera amb ella, amb ells. I ser sincera amb ells és a ser molt bona filla. I et farà sentir molt lliure. Exactament. I amb això anem a l'Hotel Miramar, que no serà un Hotel Miramar, però anem a explorar què ens depara. Ai, doncs mira que no, que ens en queda una altra, no? I és, bueno, això és una caixa de sorpreses. A veure, última. 22 tots els pronoms, preferiblement masculins. Soc una persona trans. Ho he sabut des dels 4 anys, però no havia tingut un entorn que em donés l'oportunitat de dir-ho. No pel fet que siguin tancats de ment, sinó que simplement al meu poble no hi havia obertament no n'hi havia obertament de trans, pel que eren gent que quedaven massa lluny dels meus educants. Monis, famílies, escola, o sigui, no hi havia referents. De manera que no em van dir mai que existia la possibilitat. Ara, amb els meus 22 anys, m'he acceptat com a persona transmasculina no binària. I he canviat de nom i de pronoms. Potser del meu entorn ho han queixat molt bé tothom i me n'he adonat que al meu poble el que faltava era informació, més que una altra cosa, de manera que m'he obert un compte d'Instagram, us el deixo aquí, vale? Troy_bottom amb dues T's, per si voleu fer spam, ens diu. Llavors diu... Tothom a seguir. Llavors que m'he obert aquest compte d'Instagram per anar explicant la meva situació, reflexions que em van venint en referència a lo trans, tot el que estic aprenent i llegint. En definitiva, està sent un procés preciós d'autodescobriment i també de descobriment de l'entorn. Malauradament, hi ha gent que no ho ha respectat i ha marxat de la meva vida. Una d'aquestes persones és el meu pare, que tot i que ell ho va acceptar bé i, de fet, es va sentir alleugerit i feliç per mi, la seva dona... que no la meva mare, la seva dona, és una persona molt LGTB-fòbica. I li ha anat posant merda al cap per allunyar-nos fins que ho ha aconseguit. Crec que és la violència més bèstia que he rebut mai, perquè va fer el mateix quan els vaig dir que era lesbiana. I van fer el mateix amb el meu germà quan va dir que era gay. Des de petit he tingut aquest conflicte amb el meu pare i em sap bastant de greu. Però com que no viu amb mi, simplement hem deixat de tenir relació. M'aferro a tota la meva xarxa de família, amics i vincles diversos que estan allà i són el que realment importa i em fan seguir endavant amb ganes de crear més xarxa trans al meu poble. Espero haver-me explicat bé, crec que m'he enrotllat una mica, un petonàs i protegim les infàncies trans. El món de les parelles dels pares i les mares, no? Com... Això és un tamasso. És que... A la meva vida ha sigut un gran tamasso, també. És que... Clar, en aquest cas, sí que a mi se'm fa impossible no jutjar en últim terme el teu pare. És a dir, hem de posar límits a les nostres parelles, no? I llavors la prioritat hauria de ser el benestar dels nostres fills i les nostres filles. I el teu pare aquí s'ha trobat en una encrucijada i ha escollit protegir el vincle amb aquesta dona per sobre del vincle que tenia amb tu i amb el teu germà. I crec que això no el fa gaire bon pare, tot i que al principi prioritzés l'amor que tenia cap a tu. Com ha dit la Carol abans, els pares són persones a part de ser pares, no? Uh-huh. I segur que pues, potser té una història de dependència, potser... Uh-huh. No ho sabem. No ho sabem. El que passa és que entenc la ira cap a ella i crec que ell, com a pare, t'hagués hagut de prioritzar i entenc que això pot generar frustració i molta tristor i segur que t'ha suposat un dol o t'està suposant un dol. Èpic. No? És una merda, això. És una merda perquè, a més, jo tinc la sensació que hi ha un intrus a la teva família que no et tracta bé. No? Com? I que els pares que ens haurien de protegir no ens protegeixen d'aquesta violència externa. No? Clar. Bueno, perquè ells han triat aquesta violència externa, sí. No? Com que al final és inevitable que tu no els culpis per això, no? Sí, sí, és una merda. Però bueno, també me n'alegro molt com que de tot això n'hagis pogut treure un projecte com personal guai i que tot i així et noto molt serè amb tot el que dius. Un altre cop recalquem això de la xarxa d'amics i vincles. A vegades...
intentem com per la cosa aquesta de la família tradicional que ha d'estar tot allà i nosaltres hem de poder dependre dels nostres pares i dels nostres germans i de les nostres germanes perquè ens ho han dit tota la vida un altre cop, tornem-hi un altre cop, l'heteropatriarcat, repetiu amb mi l'heteropatriarcat, i això ho podem deconstruir. Llavors, tu pots buscar amics i amigues i amiguis que exerceixin de família activament i ja està. Sí. I no passa res. Pel que veig, la relació com tant amb el teu germà com amb la teva mare entenc que és molt bona en aquest sentit. Sí. Llavors, bueno, potser és una cosa temporal, potser és una cosa que ja defineix la teva relació amb el teu pare, però en qualsevol cas, els vincles que has mantingut obrint-te tu tal i com ets, honestament, són meravellosos i això és un tresor. Uh-huh. I potser en un temps el teu pare s'adona que va escollir malament i potser no, i bueno, això el defineix també. I tant. I si t'hi enfades, tens tot el dret. I tant. Vius en pau i el perdones, també tens tot el dret, perquè al final tot el que sentis total, està justificat. Total. Molt bé. Ara sí, sense més dilació, anem al Hotel Miramar, que no és un Hotel Miramar. Hotel Miramar. Què ens portes, Marta? A veure, el capítol d'avui tot era un Hotel Miramar, vale? Llavors acabarem en una consulta sobre violència on sempre per acompanyar-vos i ajudar-vos hem demanat a una educadora social especialitzada en violència de gènere que us respongui, vale? En aquest cas no és violència a LGTBQ+, o sigui, no és violència contra el col·lectiu, sinó que és violència de gènere. Però... crec que la Rosina ens donarà unes bones eines. Sí, és veritat que pot ser la violència de gènere també es dona en... Totalment d'acord. En casos LGTBI. Que amb això heu de tindre també... heu de ser el tanto, perquè a vegades ens maltracten parelles que ens pensem que no ens poden maltractar perquè no són homes i de cop... ups! Estiguem atentes. Vale, comencem. Vols començar a llegir, Keri? Sí, diu així. Tot comença quan anava... Bueno, espera un moment, pausa, eh? Aquesta noia és d'aquesta gent com que t'explica un trauma fent-se unes risses. I a mi això sempre el seu equip, però fa de mal llegir. Però veureu que ho llegim. Còmicament, però perquè ell ens ho està explicant des d'aquí i sí. Respectem el lloc. Hi ha un muntó d'emojis, vale? Vale? Context. Vinga. Tot... de fet, li podríem enviar com a la Clàudia, com aquesta... anècdota, perquè si fa un reel d'això fiqui els emojis. Vale, perfecte, inspo. Tot comença quan anava primer de l'ESO i jo era inseparable del meu pare. Ell abans era alcohòlic, molta ruta del bacalao, etc. Però quan tenia 3 anys va anar a un centre i ho va deixar. De sobte, o sigui, feia aquest to perquè fica com usant uns emojis com d'explosió, vale? De sobte descobreixo que li està posant les banyes a la meva mare. Passo molt de temps sense dir-li a ma mare fins que un dia li deixo obertes les converses de mon pare amb aquesta noia i a ma mare perquè se n'assabenti. Ma mare, quan ho sap, es queda xoquet i entra en una època deep on ens abandona una miqueta i passem molts dies i nits a casa dels iaios. Portaven junts des dels 16 i això va passar als seus 40 i poc. La crisi de parella extrema. Sí, eh? Bueno, no, jo havia entès com 40 i poc crisis. No, en plan, no, que portaven ell, des dels 16 fins als 40, clar, és una vida. I cada cop i volta t'enteres que t'està quedant les banyes. Perquè la teva filla t'ha deixat l'ordinador obert amb les converses, eh? Una tàctica. El rajo. Lluny de deixar-ho amb el meu pare, ma mare es torna la persona més complaent del món amb ell. Aquí podeu imaginar els nivells d'odi que jo tenia cap al meu pare, que eren alts, altíssims. Però encara no estaven en el seu pic i posa una persona surfejant, vale? Doncs, amb aquesta història amb ma mare, ell va recaure l'alcoholisme. A més, també tenia atacs d'ira. Doncs, de cop, plot twist! Ma mare li posa les banyes amb un noi! I aquesta trama és fortíssima. I com ho vaig descobrir? Doncs perquè cada cert temps portava a casa fruita de cada ametller, però amb la caixa de fusta, molta quantitat i mai havíem comprat allà.
A més, cada cop que passàvem per davant de casa en Matller, ma mare mirava molt de la botiga i vaig fer una mica de gossip i vaig descobrir que li posava les banyes amb el noi de casa en Matller. És molt impressionant, això. He de dir que la capacitat com de recerca que té aquesta noia... Diu, ui, ha mirat més del compte, tenim fruita... Contractada. Contractadíssima, Evidentment, tot això amb els secretismes tòxics de les famílies, que feia que jo i ma germana ho sabéssim tot des del primer dia, però que no poguéssim parlar-ho amb ningú extern ni intern, perquè ma mare mai havia mostrat una actitud oberta pel tema. És a dir, que elles com que sabien que li estava fotent les banyes, però com que no... Com que... No, vale, vale. Sa mare els hi desviava, apareixia amb la fruita i li deien, però d'on l'has tret? I ella, deixa'm, no m'acossis. No m'acossis, no, ai, no m'atabalis. Jo estava super in amb el tema perquè amb el tema de ma mare, perquè era una mica esperança de que pogués deixar el meu pare, etc, etc. O sigui, jo era la més supporter. O sigui, la tia va pensar, perfecte, plan perfecte, ma mare aspira amb el botiguer de cada Matller. Clar. I deixa el meu pare, que ha tornat a l'alcoholisme i que li està liant parda. Fins que un dia mon pare va començar a sospitar i va començar amb conductes molt tòxiques, trucades cada 5 minuts, dir que li tenia el telèfon punxat, paranoies per mil, nivell, el pot de pintura del garatge està un mil·litre més baix que com el vaig deixar, etc, etc, etc. I molt més que no explicaré perquè suposo que entendreu la quantitat, gravetat, intensitat de la situació, o sigui, paranoia. Sí. A mi m'espantava molt com a nena de 17 anys i vaig començar a contactar amb un munt de penya aliena d'internet i associacions explicant la situació perquè veia que allò un dia escalaria i acabaria amb violència física. Un dia la situació va escalar heavy. Suposo que podeu interpretar les paraules. Violència física, no? Bàsicament, sí. I vam haver de marxar a les 3 de la matinada a casa la meva germana, la meva mare i jo. Per mi... Va estar bé després de reflexionar-ho perquè això ho canviaria tot i per fi ja ho havia de viure amb l'angoixa. Per fi ja no ho havia de viure amb l'angoixa esperant que algun dia passés. Amb això ma mare obriria els ulls. Clar, o sigui, aquesta tia, amb 17 anys, tot el dia amb l'ansietat d'algun dia el meu pare zurrarà ma mare. Com... Clar, o sigui, perquè cada dia l'està liant, fa tot clar, tipus de violència, passarà, la física. Passarà, o això pensava, doncs, replot twist again. Ma mare, després d'uns mesos, va tornar amb ell. Per tant, nosaltres també. Han passat 4 anys d'això. Segueixen junts. Jo m'he deslligat d'ells, tot i viure a la mateixa casa que ells al cap de setmana. I he entès que no li puc oferir més ajuda de la que li he ofert a ma mare. I si li passa alguna cosa algun dia, estic preparada. A dia d'avui encara em diu que sóc una rancorosa per seguir enfadada amb mon pare i no dirigir-li la paraula. El motiu pel qual escric és perquè després de 4 anys he estat aquest mes compartint-ho amb les amigues que per primer cop que m'he donat que això va ser violència de gènere. Encara em costa dir aquest nom, em sento impostora. Ara em trobo amb el dilema de tot i que ma mare no hagi fet res, jo sóc una persona separada d'ella i ho podria denunciar jo, per exemple, amb el desgast que comportaria o anar a alguna teràpia de grup amb altres víctimes que pogués anar sense que m'obliguessin a denunciar a algun lloc. Moltes gràcies, sempre. Llavors, jo he parlat amb l'educadora social Rosina Mas, especialitzada en violència de gènere, també la podem anomenar la meva germana. És que, Marta... I ens ha enviat un àudio de 5 minuts, fantàstic, que jo us he de dir que m'he apuntat molts noms que ha dit, i en aquest àudio el que t'explica una miqueta és el que pot passar. I llavors anomena molts recursos perquè si tu, Romasqueta, estàs escoltant això, tens a prop qualsevol situació de violència de gènere i necessites fer alguna cosa al respecte o accedir a algun tipus de teràpia, que sàpigues que ella ho anomena tot lo anomenable, bàsicament. Així que res, noies, llapis i boli i arrenquem amb l'àudio. Hola! Bueno, respecte a aquest cas que m'estàs consultant, et diria primerament que la via judicial jo no crec que sigui una via que vagi a funcionar. Primer de tot perquè quan tu poses una denúncia sobre una situació de violència que tu has vist, si no ets la víctima, moltes vegades ja directament no te l'agafen. Però en cas de que, per exemple, l'agafessin, si la teva mare no vol denunciar, quan la consultessin, quan la contactessin per ella declarar, podria negar-se a declarar i llavors aquesta denúncia tampoc no donaria cap fruit i es desestimaria. O en el cas que ella finalment anés a declarar, podria declarar qualsevol cosa que no s'adequés amb el que s'ha denunciat i realment tampoc aniria enlloc aquesta denúncia. Llavors, en general les denúncies les ha de posar la víctima i ha de ser voluntari. Si
poses una denúncia en un cas que sigui un cas de violència super, super greu, pot ser que a vegades l'explorin, però en general, després la víctima, en el moment de declarar, si ella no ha volgut posar aquesta denúncia, es nega a declarar i això no progressa. Respecte a entitats per tu, et diria que primerament pues googlegis una mica, perquè hi ha moltíssimes entitats en el territori i jo et puc assessorar, puc explicar una mica les que sé a Barcelona, però cada zona té les seves entitats. A Barcelona, per exemple, el servei principal que treballa amb els casos de violència de gènere és el SARA, que és el Servei d'Atenció, Recuperació i Acollida. I totes les víctimes de violència a la ciutat de Barcelona, o gairebé totes, les porten des d'allà. El SARA té recursos d'acollida, servei psicològic, inserció laboral, acompanyament d'educació social o socioeducatiu en la infància, etc. I llavors, aquest servei seria el principal en el cas de que la teva mare volgués un suport formal, en el cas que ella volgués deixar la relació o inclús potser es podria contactar abans i treballar aquesta ruptura. Després, hi ha moltíssimes entitats en el sector privat que treballen també la violència de gènere. Per tu, com a filla, malgrat que tu segurament hauràs viscut també violència a nivell de violència ambiental, no? De cops, crits, sentir discussions, ambient de tensió, no? No sé pel que has comentat si has viscut algun moment violència directa, però en tot cas, per la teva recuperació i gestió de les teves vivències, el que recomanaria és que busquessis alguna psicòloga per fer un acompanyament psicològic individual i poder gestionar-ho tot. Totes les entitats que treballen aquí a Barcelona amb temes de violència de gènere també tenen moltíssimes activitats d'empoderament personal cap a la dona, econòmic, laboral, socioeconòmic, social, assessorament, etc., que potser també et podria interessar. I després tens la xarxa de PIATS, que són els punts d'atenció i informació a la dona, que aquí a Barcelona pràcticament n'hi ha una a cada barri. Això el Google mateix et diu, les ubicacions de tots, i et surten allà. I podries apropar-te al que tinguis més a prop per veure quines activitats desenvolupen també des d'allà. Si hi ha alguna activitat que t'interessi a tu, també fan activitats d'empoderament personal dirigit a la dona. I també tenen servei psicològic gratuït. És veritat que el servei psicològic gratuït que ofereix el PIAT no és un servei psicològic intensiu. Però bueno, també de cara a la teva mare. La teva mare, si volgués començar a connectar o volgués fer algun treball d'empoderament personal, qualsevol d'aquestes entitats també li serviria. Clar, a nivell de grups de suport sí que hi ha grups de víctimes de violència de gènere, però normalment no són grups on les dones comencin, és un grup on assisteixen una vegada i han començat a fer el treball. I a nivell de fills, la veritat és que ho desconec, no ho sé. Seria qüestió això d'anar consultant les diferents entitats que hi ha al territori i veure si hi ha alguna que en tingui algun on poguessis participar. I bueno, de cara a la teva mare, pues, una mica el que ja estàs fent, una mica posicionar-se, acompanyar, estar disposat, no?, a recollir i escoltar les situacions que es vagin donant i veure si amb el temps doncs, la teva mare arriba a un punt on vulgui denunciar. Perquè és veritat que tots aquests serveis, totes les activitats i acompanyament psicològic són tots voluntaris. No n'hi ha cap que sigui obligatori i ha de ser sempre la víctima la que vulgui fer aquest treball i vulgui arribar i començar-lo, no? I això, a nivell de filla, doncs, de grups tampoc no em sona, però bueno, dins del que la teva salut mental et permeti, doncs, seguir fent aquest acompanyament. Perquè, clar, estem parlant d'una relació que va començar a una edat tan temprana, als 16 anys, que és molt possible que la teva mare hagi construït tota la seva identitat al voltant d'aquesta parella i d'aquesta relació, i que s'hagin donat moltes dinàmiques de poder, moltes dinàmiques de dependència emocional. I al final, des d'una etapa de maduració tan jove com són els 16 anys fins a l'actualitat, és un recorregut que és molt difícil després de trencar aquest vincle, perquè han sigut molts anys, no?, amb aquesta presència, molts anys de desenvolupament en arribar a l'adultesa amb aquesta relació. Llavors, bueno, simplement és difícil, no?, sortir de relacions de violència, i quan són relacions de violència que han començat fa tants anys en aquestes etapes i a més han durat tants anys, doncs encara més. Bueno, espero haver-te ajudat i molts ànims.
Rosi. Que fort, eh? I ens acaba de passar la mà per la cara, la teva germana. Bueno, és que és tremenda. Joder, molt bé. Hòstia, molt bé, molt bé. M'ha encantat. Rosina, ja et farem més consultes, noies. Que sapigueu que quan nosaltres no sabem què respondre-us, sí, ens intentem assegurar de buscar a professionals del sector que us puguin donar una resposta més acotada, per sempre remar a favor de que almenys tingueu un lloc on derivar-vos. Això és així, això és així. Molt bé, doncs aquest ha sigut l'episodi d'avui. Esperem que hagueu acabat fatal. Com nosaltres. Ara aneu a fer-vos una abraçadeta. No, aneu a sindicalitzar-vos. I a sindicalitzar-vos, això sempre, aneu, noies. Aneu a la vostra assemblea de barri més propera i dieu que voleu militar allà. Home, ja, tantes abraçades. I punto. Crameu containers, hòstia. Acabarem de parlar de violències LGTB-fòbiques al proper programa. Correcte, una abraçada, noies. Romesquetes. Cuideu-vos molt. Cuideu-vos molt. Us estimem. I moltes gràcies també a Rob Roman i al Nacho Medina, que avui han vingut, no us ho perdeu, han vingut amb les samarretes de Salsa Romesco. Ara els hi tirarem una foto i la penjarem. Anava a dir-vos que tornem a tindre samarretes, vale? Si en voleu, el link del nostre bio Instagram. Hem millorat el gènere, més gruixudes, aguanten millor les rentades, noies, cada tongada millor, més i millor. Més i millor. Una abraçada, guapes. Salsa Romesco, un podcast de Marta Mas i Caral Guinart.